Bé, hola, bona tarda a tothom. L'any passat ja vaig venir, vaig imitar la gent, uns quants personatges, us va fer gràcia. I bueno, doncs dic, aquest any ho torno a intentar, no? Perquè bueno, és important riure. Riure ens és saludable i ens ajuda a allargar la vida. Per això jo sempre me río de Jamé. Bueno, recordeu l'expresident de la Generalitat, el senyor Jordi Pujol, molt famós per ser de nacionalitat andorrà, perdó, catalana. Les coses deia, això no toca, això no toca. És català tot aquell que treballa a Catalunya i qui vulgui ser, Molt bé, els diners que va destinar el senyor Pujol a Andorra són un misteri. Parlant de misteri, coneixeu l'Iker Jiménez, imagino, no? Sempre està parlant-nos de magnetoplasmes i ens estranys. Buenas noches y bienvenidos, amigos, a Another Misterio. Hoy vamos a hablar de miedos, de misterios, de seres extraños. Vamos a hablar de un ser del que muchos hablan, pero del que pocos conocen de su existencia. Hablamos del escalofriante caso del avistamiento del billete de 500 euros. Seguint la televisió i de sers estranys, tots recordareu, sobretot els més grans, de que la nostra infància va ser marcada per un gat que parlava. Sí, un gat que parlava. Qui no recorda el Doraemon? Hola, Nadita, què tal? Vols que et doni un casquet volador? Seguint a la televisió i els éssers estranys, tots hem mirat programes de cuina, no? I qui no recorda el senyor Ferran Adrià i la seva manera de parlar inintel·ligible? Ei, bon dia, què passa? Ferran Adrià, mi cunyer, avui farem una explicació de ou amb patata, que també se li pot dir, plantar de patata, que aquí tenim, agafar la patata, tallar-la, durar-la, posem a l'ou, en batajou, esto no, és la gallina, perquè si no, malament, i llavors és molt important que li posem un peix a mendejar, perquè si li posem un peix a mendejar, aleshores, aquest fideu és que l'edat, jova. Bé, seguint en el món televisiu i en el món de l'espectacle i també en consonància amb el món deportiu, qui no recorda el senyor Manolo Lama? Qui no ha jugat al FIFA? Qui no ha vist el de Puerta? El Real Madrid sacará la pelota de Puerta, que los Navas la pasa para Sergio Ramos, rompe el eje de la defensa, Sergio Ramos, que la pasa para Isco. Isco corre por la banda, pasa un paso largo por la banda para Benzema. Benzema que llega a la línea, corre, Benzema que centra, a Vinicius, fuera. Madre mía, madre mía, madre mía, cómo echamos de menos al bicho. Seguint en el món televisiu, és l'hora de presentar alguna que altra senyora. Com bé deia Bertín Osborne, jo de mujeres conozco muchas macho, tontas como para ir a la luna y volver. En aquest cas, qui no recorda aquelles interminables tardes de dissabte a casa dels avis veient Cine Barrio amb l'inolvidable Carmen Sevilla. Buena tarde, bienvenido a Cine de Barrio. Hoy vamos a ver una película de Paco Martínez Soria con Rafael Aparicio que se llama Abuelo Martínez Pain. Espero que les guste y la disfruten todos. ¡Ole, chiquilla! Seguint el món de televisió, sobretot els que sou més adults, recordeu una sèrie que es diu Coses de casa. Qui no se'n recorda de Steve Urkel? Qui no se'n recorda de Steve Urkel? Quan començava... Carl? Carl? He sido jo, Carl? Bé, seguint en el món de l'espectacle, en el món audiovisual, tots hem escoltat algun dia, si no amb l'autobús o en algun taxi de Barcelona, Ràdio Teletaxi. Senyor Justo Molinero, dona bons dies. Buenos días y bienvenidos al Jaroteo. Patrocinado por el nuevo disco de Los Descartados en colaboración con Eco del Rocío. De veu inconfundible. Seguint amb personatges batustos i que no passen mai de moda i tampoc d'edat, qui no ha vist mai la 2 als migdies, senyor Jordi Hurtado. Bueno, buenas tardes y bienvenidos a Saber y Ganar.
Hoy nos acompaña el señor Mariano, que lleva con nosotros la friolera de 525 programas y con un bote acumulado de 253 euros. Seguint amb personatges bastant carismàtics, se'n recorda del senyor rei emèrit, senyor Juan Carlos I, un personatge que cau en gràcia, no? En estos días me voy a trasladarle a todos los españoles un mensaje de prosperidad y de forma muy sincera. Lo siento mucho, me he equivocado. Prometo que no volverá a ocurrir. Bé, ja per anar acabant, un personatge també molt vetusto de la cultura catalana que tots tenim presents, el senyor Lluís Llach, ens ha deixat cançons molt maques i frases tan caladores com: el dia que se li pregunti a un infant què vol ser de gran i respongui que vol ser bona persona, la societat que somiem estarà molt més propera. Moltes gràcies. I bé, per finalitzar, acabaré amb un personatge que, si bé ens feia tots molta gràcia, ell no se'n reia mai. Parlem de El Bueno de Eugenio. Saben aquel que diu que se encuentran dos amigos y uno le diu a l'altre, diu: nano, fots mala cara. I diu: tu del mío también. Diu: què passa? Diu: es que estoy pasando un trago. Diu: a ver, cuenta. Diu: mira que llego a casa cansado del trabajo por la noche, me acuesto y empiezo a soñar. Y en sueños se me aparece un tío con una bicicleta y me dice: Titu, tira cap a Igualada. Enfilamos por el Brook y cuando llegamos a Castellolí ya podíamos descansar. Dice: suena el despertador y cap a treballar. Diu: cuyo nano. Diu: a mi me pasó un caso similar, pero con diferente sueño. Diu: llego a casa cansado del trabajo, me acuesto y empiezo a soñar. Y en sueño se me aparece la Bárbara rayando la cama. Unos revolcones mortales toda la noche, tú. Diu: y cuando llega l'hora de la verdad, suena el despertador y cap a treballar. Collons, no us l'hauríem de fer mirar això, nano? Jo crec que sí, tot el que s'encontra al cap de dos mesos diu que no, i com va això? No hi ha res a fer. Todas las noches el tío de la bicicleta cap a Igualada. Diu: i tu què tal? Diu: l'altre dia va ser massa. Diu: la Bàrbara Rey i la Rocío Dúrcal, les dues en la misma cama. Diu: coi, nano, me podrías haber llamado? Diu: no, si ja te llamé, me dijeron que estabas pa Igualada, chato. Bé, arribat aquí, jo me despedeixo amb una frase del nostre il·lustre expresident del govern de l'Estat espanyol. Muchas noches y buenas gracias.